Bona tarda a tothom, soc Oriol Saura, educador del patrimoni de Calafell Històric. En la píndola d'avui us parlarem d'una crisi agrària que va tindre lloc a tota Europa entre mitjans i finals del segle XIX. A Calafell el va afectar especialment, ja que en aquella època el nostre municipi era un territori ocupat pràcticament tot ell per vinya. I la filoxera és un insecte que s'alimenta de la sàvia, de les rels i de les vinyes. Per tant, en aquell moment va ser un daltabaix econòmic. En aquesta píldora espero que serveixi per resumir-nos molt breument l'impacte que va tenir en el nostre municipi. Al llarg del segle XVIII, el cultiu de la vinya va anar guanyant protagonisme a tot Catalunya. Però va ser a mitjans del segle XIX, més concretament quan l'any 1863 va arribar la filoxera a França, que davant de la possibilitat de que els veïns es quedessin sense vi, a Catalunya va haver-hi un autèntic boom a l'hora de plantar vinya, inclús en zones on no s'havia plantat mai, en boscos, en pendents i en zones de difícil accés. Per fer això, a Catalunya es va implementar un contracte. Els amos, els propietaris d'aquests terrenys, cedien les terres a un pagès, a un rabassaire, perquè aquest pogués plantar i treure'n un profit d'allò que havia plantat fins que la vinya morís. L'únic que havia de fer era pagar una part de la seva collita al propietari de les terres. Aquest tipus de contracte, que s'anomenaven de rabassa morta, van ser un èxit absolut i rotund. A Catalunya, en un període de 20 anys, de 1863 a 1883, es van plantar gairebé 68.000 hectàrees noves de vinya, perquè us en feu a la idea, com 2 vegades al Baix Penedès. I no només això, sinó que quan l'afectació de França ja va ser pràcticament total i absoluta, l'hectolitre va passar a valer de 16 pessetes a 37, també amb aquests 20 anys de diferència. Això va fer que tot Catalunya visqués una època de bonança econòmica i que va fer també que es comencessin a intentar prendre algunes mesures perquè aquesta malaltia no passés als Pirineus. Després d'uns anys anant a congressos internacionals des de Catalunya i des de tota Europa a intentar parar la malaltia, la filoxera, la plaga, doncs finalment l'any 1888 arriba a Catalunya. Però en aquell precís moment Calafell vivia una època de bonança econòmica i vivia una expansió no només social, sinó també urbanística. I val la pena tenir en compte que mentre que l'any 1863 a Calafell encara tot estava molt a l'entorn del nucli del castell, el 1024 anys més tard, el 1890-95, ens vam trobar que pràcticament ja havien nascut carrers com el carrer Jesús o tot un entramat molt més important, i també tenim en compte que en aquell precís moment, l'any 1885, va haver-hi el primer regidor de Baix Amar, en Joan Manyer, i aquest va ser la persona que es va anomenar com el primer batlle del barri de Mar. Tenint en compte tot això, sabien que inexorablement al llarg dels anys 80 del segle XIX i del principi dels anys 90 la filoxera no s'aturava. Es van fer intents des d'agrupacions d'agricultors com la de Sant Isidre de Barcelona o com el Foment Vilanoví, però finalment l'any 1893 la filoxera arriba a Calafell. Entre l'any 1893 i el 1896 desapareix pràcticament tota la vinya de Calafell i el modus operandi de molta gent que estava en aquells precisos moments a Calafell. El Baix Penedès o el Penedès no va notar un gran descens de població, però comarques de l'interior, com pot ser el Priorat o Endesa, on l'expansió del vi va ser brutal, van notar que a partir de l'any 1905-10, quan la crisi de la filoxera no reprenia, finalment se'n van donar compte que va haver-hi una gran despoblació. La majoria d'ells se'n van anar cap a Barcelona, però també va haver-hi gent que va intentar fer les Amèriques. Si tenim en compte tota aquesta breu explicació, com és que avui encara hi tenim vinya? Doncs perquè se'n van donar compte que la manera d'acabar amb la filoxera era fent alguna cosa relativament senzill, que era agafar els seus ceps en la part de les branques, però aprofitar una altra cosa, que és que es fer un empelt, insertar un peu americà als ceps que hi ha a l'actualitat. Per tant, quan aneu passejant per les vinyes de Calafell, penseu que encara avui, per evitar qualsevol altre brot de filoxera, totes les bases i tots els peus que veiem a les nostres vinyes encara segueixen sent de cep americà. Fins aquí aquesta píndola, espero que us hagi agradat, moltes gràcies i fins la pròxima.